Té 2 minuts per a les seues conclusions el candidat de la coalició Compromís a la presidència de la Generalitat, el senyor Enric Morera. Moltes gràcies. No és temps per a gent frívola, per a gent deshonesta, és temps per a rebel·lar-se cívicament i pacíficament i per a dir que ja n'hi ha prou. I nosaltres, Compromís, que som un grup parlamentari configurat per gent que no ha estat dormint a la Bartola en l'oposició, Mònica Oltra, Mireia Moyà, la nostra candidata per Alacant, Josep Maria Panyella per Castelló, diguem que ens sentim molt acompanyats en les milers i milers de persones que configuren les nostres candidatures municipals. Vostès tenen en el seu poble, en la seva ciutat, candidats de la coalició municipal Compromís. I es demanem que parlem amb ells, perquè és el moment de fer la política diferent, escoltar i solucionar els problemes de la gent. No estem en política ni per a forrar-nos ni per a perpetuar-nos, sinó per a servir al nostre poble. Per això jo els demane el seu vot, que vaig a tot el món a votar, perquè si no després que no es queixe. Votar en blanc és votar a favor dels que ens han governat i ens han portat al desastre. Per això jo els dic que és el moment de compromís, de donar un pas endavant. La gent honesta d'este poble, d'este país, la gent que ha estat en 1000 batalles, defensant els drets dels treballadors i defensant el nostre benestar, defensant el nostre territori, defensant la nostra llengua i la nostra cultura. Perquè el que està en joc és si recuperem la democràcia per als ciutadans i recuperem l'orgull de ser valencians i encetem un nou model productiu. Per això jo d'una forma clara, nítida, els dic que és el moment no sols de votar, sinó d'assumir un compromís vital, un compromís amb la nostra gent, perquè és necessari posar fi a aquestes polítiques que ens han deixat al marge, que ens han arrasat com a poble, que ens han portat al paro, al despilfarro i a la corrupció i encetar un camí de major benestar per a tots els valencians i valencianes. Per això és compromís, benestar i la felicitat de tots els dies. Per això, en nom de Compromís, els demane el seu vot i també el seu compromís.